novembre és el Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Per això, avui, els alumnes de segon A de TIS hem escrit aquest manifest. Són centenars de milers de dones que encara avui pateixen violència de gènere. Gairebé són 12 a Catalunya, 78 a Espanya, les que moren anualment assassinades siguent víctimes. Fins quan durarà això? La violència contra les dones desapareixerà quan les dones deixin de ser ciutadanes de segona i participin de forma igualitària en la societat. Desapareixerà quan deixin d'estar al capdavant de les xifres de pobresa, de les llistes d'atur o de patir la infravaloració dels seus treballs. Desapareixerà quan es deixi d'utilitzar la seva imatge com a objecte de consum, quan les seves paraules s'escoltin amb el mateix volum de les dels homes i quan se les nombri i se les visibilitzi en tots els espais socials. Desapareixerà quan hi hagi una veritable educació no sexista on les nenes i els nens tinguin present i futur en les mateixes possibilitats. Què se n'ha fet de les persones víctimes de violència de gènere que han estat durant 3 mesos convivint les 24 hores al dia amb el seu agressor? En moltes ocasions, l'única via on les víctimes tenien l'oportunitat de donar veu al seu crit era lluny de les parets del domicili on acostumen a conviure amb l'agressor. A causa de la pandèmia, que ha colpejat el nostre sistema habitual de viure i conviure, i del confinament total, la poca veu que els quedava a algunes víctimes de violència de gènere va quedar molt lluny del seu abast o fins i tot impossible d'arribar a una vida lluny de la situació. És important potenciar i donar veu al col·lectiu, que per el fet d'estar tancades a casa han d'estar condemnades a viure un martiri diari. És per això que animem tota la població de col·laborar per tal d'erradicar la violència de gènere de les nostres vides i poder posar fi al masclisme i l'opressió que aquest genera a totes les persones que convivim en aquesta societat. Les dones en procés de desvinculació amb el seu agressor es troben que de manera urgent han de trobar un domicili, però tots els habitatges per poder-les acollir es van quedar saturats de tantes dones que pateixen violència. En el desconfinament, l'agressor ha vist que començava a perdre el control sobre la víctima, el que va provocar l'augment dels casos. El que ens ha portat a veure que aquest any és definitiu, en el que hem observat que tot allò que ens havia ensenyat no era cert. El lloc més segur per a les dones i els nens no és la llar, sinó el carrer, les places, els llocs on fem vida. Allò que ens havien ensenyat com el nostre refugi pot ser el lloc més perillós per a nosaltres, on l'objectiu dels nostres agressors és tenir control. A l'estat espanyol, de l'1 de gener fins al 13 d'abril del 2020, van haver-hi 18 víctimes mortals, les mateixes que l'any anterior. És possible que no s'observi un augment per al motiu pel mateix confinament. Els agressors se senten amb el control de la situació. El primer semestre de 2020 deixa un 16,5% menys de denúncies per violència masclista que l'any anterior, el 2019, a causa d'un confinament que ha fet més difícil per a les víctimes explicar els fets a les pròpies autoritats. Voldria saber per què estic en aquesta situació, tractada com una víctima que no vull ser, però sóc. Per què em condemna avui la societat corrupta? Si el delicte que ella ha comès no l'ha vist ningú, ningú més que jo. Qui mai m'ha cregut em creurà quan ja no hi sigui, que els seus delictes els ploraran els demés. Passo la nit i el dia somiant, sempre amb la llibertat, i encara que en aquest moment avorreixo la vida, no vull morir. O ho hauria de fer? No, mai, i menys per ser un número més. Jo vull viure com viuen les demés, i que sàpigues que ho faré. He descobert els teus dimonis i ara te'n vas a l'infern.